que parecía que estiguera tallant jamón serrano. Ai, no. Ahí vas. Ahí vas jo des de Santa Estrona. Cuando te ver ahí, en su chicoteta. ¿Por qué no quieres darle placer a tu esposo, mujer? Estaven preocupades per les vagines. Nosaltres estàvem preocupades. Ens preocupen les vagines. I els noms que els fiquem. La poma, la figa, la fava. L'almeja, la clòxina, el mejilló. La xona, la gàbia, La cova de l'ossa. Al principi ens té un poc de repart parlar. És normal, tenien vergonya. Però una volta començaven, no podien parar. Jo li vaig fer fotos. Sí. Vaig agarrar el mòbil, em vaig posar al bany i li vaig fer fotos. va ser un accident. La pudor que fa. La pegalosamente. Diu que se la rentava tots els dies en la papeta, però que mai se l'havia vista. Bragues negres transparents i un vestit molt escotat. Xiques, algo que es puga posar a la llevadora. I de repente... Així va haver una riuga. El Pere me se va quedar mirant. Vaig banyar les bragues, el vestit i l'asiento del 609 de Pere. L'orquestra del Titanic passava tot el que va Hola, xiquetes. Agafeu els vostres espilles de mi i vull que mireu i observeu a la vostra vagina. Vas sentir un xicotet tremolir. Per què vull una pistola si tinc una metralladora? I tenia que mirar-les. Això és el que Pep em va dir la primera vegada que tinguérem sexe. Hòstia, Pep, tot això ho has vist abans? Litzensler va dedicar el següent monòleg a les dones de la guerra de Bòsnia, les quals eren sotmeses a violacions de manera sistemàtica com a tàctica de guerra. En aquest país hi ha una violació cada 8 hores i no estem en guerra. No! Des de que els soldats enclavaren un rifle llarg i gros aquí dins. Que gelat està. Amb el canó d'acer que em rebenta el cor. No sé si van a disparar o a clavar-me un més endins fins a travessar el meu cervell que roda com una mola. 6 d'ells. Metges monstruoses amb màscares negres. Em penetren amb ampolles, amb vares i en un pal de granera. La meua vagina, nadant en l'aigua del riu. La meua vagina està cabrejada. La meua vagina està enfadada. Està encabrona. I les enormes pinces de pato, gelats com la neu, Per què? Per què? Per què? Per què? Per què? Per què? Per què no inventen unes bragues de cotó en un vibrauret de butxaca integrat? Imagina-t'ho per un moment. Les dones anirien contentes tot el dia. Dones en un orgasme infinit. Anirien a fer-nos el cafenet al bar. Ai, ai, Maria. Ai, ai, que no puc posar-me ni sucre. Relaja, vagina. Relaja la vagina. Estime les vagines. Estime les dones. Bueno, en realitat és que jo no les veig com coses separades.
Les dones em paguen per a que les domine, per a que les excite, per a que les faja tenir orgasmes. Ai, Déu! Ai, Déu! Ai, mare de Déu! Faig veure pel forat el cap del bebè, flocs de monyo negre. Ho vaig veure just darrere de l'os. Com un record redó i dur, mentre la infermera seguia girant i girant la seva esvarosa mà. Jo estava allí, quan l'infermera i jo li agarraren les cames per obrir-les bé i espentàvem amb totes les nostres forces contra ella, que també espentava. Mentre el seu marit comptava amb un to sever. 1, 2, 3, concentra!